El Nou Esportiu dediquen la portada al Gran Premi de Fórmula 1 del Circuit de Catalunya 2014 Tenim la Fórmula. El circuit figura al calendari provisional de l'any vinent, amb pàgines interiors Joventut a l'ombra. La participació dels jugadors del planter en els primers partits oficials del curs és escassa. L'esport aposta que Valdés mereix ser titular de la selecció espanyola aquesta nit a Finlàndia. En pàgines interiors recullen unes declaracions de Neymar. El Barça ho té tot per ser perfecte. A Mundo Deportivo continuen amb la selecció espanyola. Toca Valdés. El porter titular del Barça està en un bon moment i Casillas és suplent al Madrid. En pàgines interiors, un informe anunciat a la portada: el Barça ha gastat 500 milions menys que el Madrid durant el segle XXI i ha guanyat 2 Champions més. Article particular a l'Ara. Toni Padilla presenta el curiós grup que escull el destí dels Jocs Olímpics. Exesportistes i membres de les cases reials decidiran el destí de les candidatures olímpiques aquesta tarda. A la Gazzetta dello Sport parlen de l'efecte Kaká. L'arribada del brasiler a Milà ha generat una gran expectació popular. A Portugal, a Bola diu que Mourinho està boig per Markovic. L'entrenador del Chelsea té el jugador del Benfica en el punt de mira.